aixecat discòrdia bàsicament per la forma i no pas pel fons. Tots, al final, desitgem una bona convivència, oi, Maripau? Doncs sí, és veritat, sembla que però la bona convivència no cal estudiar-la, això ja ho hauria de saber tothom. Però, en fi, el que volem veure és aquesta suite magnífica d'aquest hostel 4 estrelles superior que s'ha obert a les Rambles barcelonines. Hotel 1890, 869 habitacions, i la més cara és la que ens ensenyarà ara mateix la Chantal. Doncs, Maripau, anem a veure aquesta habitació de luxe de l'hotel 1898, que costa 1.500 euros. Núria, ens l'ensenyes? Sí, endavant. Vinga, doncs primer entrem en aquest hall que trobem a l'habitació d'aquest hotel de 4 estrelles superior. I què hi trobem, Núria? Bueno, aquí tenim el quarto de bany, que és un quarto de bany bastant ampli, que té llum natural que dona a la terrassa, amb banyera i dutxa. Té barnusos, sabatilles i els amenities que són de la casa Etro. Molt bé, hem de dir que tot l'hotel conserva aquest estil colonial i, per exemple, doncs, el veiem en la decoració, oi? Sí, la decoradora Rosa Rosselló ha intentat adaptar a l'interior de l'edifici amb el que l'edifici en si, que és de l'època colonial. I quins serveis ofereix l'habitació? Bueno, l'habitació, com totes, té minibar. Tenim... Si m'acompanyes? Sí. Tenim aquí servei de te gratuït, que es puja amb l'aigua calenta. Aquí hi ha un petit hall per petites reunions. I, bueno, televisió de plasma, fil musical, la llum es controla per domòtica, tenim carta de coixins. I hem de dir que aquesta habitació val 1.500 euros, però perquè la gent que ens estigui veient, suposo que es preguntarà, una habitació estàndard, quan costaria? Va de 165 a 350 euros, tenim diversos tipus d'habitacions. I he de dir-te, Maripau, que ara ve el més espectacular d'aquesta habitació, amb vistes a Montjuïc i a la meitat de Barcelona, ja que estem al centre, Ciutat Vella, i veiem, doncs, Núria, que això és un autèntic luxe, no?, aquesta piscina. Sí, és una piscina privada per la suite, en tenim 3, i és amb aigua calenta i jacuzzi. Realment està calenta? Sí, està calenta. Anem a comprovar si realment està calenta, perquè tinc unes ganes de posar-m'hi. Realment està calenta. Jo, Maripau, si et sembla, em quedo amb la Núria aquí, i si vols t'apuntes i vens aquí a l'hotel 1898, enmig de la Rambla de Barcelona. Quina enveja. Doncs val la pena, un hotel que se suposa a hores d'ara està ja absolutament ple i totalment reservat, perquè ja saben que la setmana que ve se'n parlarà molt de la capacitat d'hotels i restaurants, donat que hi ha tota una convenció de telefonia mòbil a hores d'ara. Diu que està tot cobert, que no hi ha ni una plaça.